que no hi ha cap got mig ple, només veig un got mig buit. Però bueno, el vols? No, està mig ple, Està mig buit. Jo el veig mig... no sé, jo el veig mig ple. Mira, farem una cosa, parlarem amb un expert a veure què ens diu, si el got està mig ple o mig buit. En els darrers temps, la llengua catalana ha entrat en un procés accelerat de substitució. Això és degut a 3 causes que, combinades, tenen un efecte letal per a la llengua. La primera, i evidentment la més important, és el tracte que la llengua catalana ha rebut per part dels 2 estats que s'han repartit el territori històricament. L'estat francès al nord, a partir del 1700, ja va començar a prohibir el català per tot arreu, i l'estat espanyol a partir del 1715. Si algú no es creu tot el tracte que ha rebut la llengua catalana per part de l'estat espanyol, li recomano que es llegeixi aquest llibre, La persecució política de la llengua catalana, escrit per Francesc Ferrer i Gironès. De sempre, tant si han hagut monarquies, com si han hagut repúbliques, com si són de dretes, com si són d'esquerres els que han manat a Espanya. Això d'una banda. Per altra banda, en els darrers decennis, els territoris, tots els territoris de parla catalana de l'estat espanyol han rebut una immigració contundent de persones, moltes d'elles de parla castellana i moltes d'altres que, encara que no siguin originàriament de parla castellana, han adoptat el castellà com a llengua de relació en aquest país. I d'altra banda, el tercer factor ha estat que els catalanoparlants, acovardits per les lleis i per tota la història que han rebut de l'Estat i acomplexats per no ser tractats de radicals, per no ser tractats per tot plegat, per tota aquesta combinatòria, han passat a expressar-se constantment en castellà amb tothom que no identifiquen d'entrada com a catalanoparlant del mateix grup lingüístic que ells. Encara que l'altre s'esforci per parlar català i tal, no, si sospiten que no és catalanoparlant d'entrada, li canviaran de llengua. Evidentment, aquestes 3 situacions combinades actuen d'una forma absolutament nefasta per la llengua. Hi hauria una raó, una causa, una cosa que ens podria aguantar i que ens podria fer salvar la llengua. I no costa diners. Seria, per exemple, que és l'única que podem controlar, que seria en principi que tots els catalanoparlants parlessin sempre cordialment, amistosament, amb tranquil·litat, amb afabilitat, però parlessin català sempre, amb tothom, com a cosa normal, com a llengua del país. Centenars de milers de persones que en aquest moment s'estan expressant en castellà es passarien al català, perquè en tenen ganes. Hi ha molta gent que està fent cursets per aprendre el català, però després no el poden practicar amb ningú. No troben cap català que els hi respongui en català. Per tant, si féssim això sol, que és l'única cosa que de moment no podem controlar, que és l'ús espontani del català per part de les persones que el parlen d'una forma natural, amb això sol ja podríem aguantar la llengua. I després, si la situació política canviés, ja canviaríem les altres coses, però aquesta sola seria, en principi, la més important de totes i que podem fer ja des d'ara. Ara, això ho farem? Salvarem el català? Permeteu-me que ho dubti. En tot cas, que cadascú s'ho demani a ell mateix. Jo sóc capaç d'aguantar la llengua catalana fins i tot en ambients on no la parli gairebé ningú? Seré capaç d'aguantar jo el català en públic? Que cadascú s'ho demani a ell mateix i que s'ho respongui a ell mateix. Si no és capaç de fer-ho, aquí s'ha acabat la llengua. Moltes gràcies, mestre. Gràcies, Enric, per les teves paraules, per la teva opinió i, bueno, perquè vegis que l'Enric el veu més aviat mig buit al got, oi? Sí, però no sé jo, és que... Vols dir que no està mig ple? És que... Busquem una persona que vegi el got mig ple. Anem a veure a Teresa, per exemple. Sí. Gregorio Luri deia: els mestres estan obligats a ser optimistes. Més enllà d'això, la vitalitat d'una llengua depèn de factors diversos, del marc legal, de les polítiques lingüístiques que s'apliquen a cada territori i també del context polític. Però a part d'això també té molt de pes l'actitud
dels membres de la comunitat. I en aquest sentit no podem perdre de vista que estem en un context de globalització econòmica, cultural i lingüística que perjudica totes les llengües que no són hegemòniques i totes les maneres de viure i d'entendre la realitat que no són hegemòniques. I el català, juntament amb moltes altres llengües del món, amb la majoria de les llengües del món, necessita nedar contracorrent per fer-se un lloc en el futur de les llengües vives. I qualsevol persona que viu a la nostra comunitat està interpel·lada a participar en aquest objectiu de preservar la diversitat, perquè és una diversitat que forma part també de la diversitat de pensament i de la diversitat ideològica. I qualsevol que sigui la llengua d'origen o l'origen geogràfic de les persones que conviuen en una mateixa comunitat, a Catalunya o a qualsevol dels àmbits territorials del català, està interpel·lada a participar en aquest objectiu. I és un objectiu que beneficia a la col·lectivitat, però que també beneficia individualment a totes les persones que fan seva la llengua catalana en la mesura en què siga possible, no? Coneixent-la, usant-la en alguns àmbits, en l'àmbit laboral, perquè estan contribuint a fer un món més just, també lingüísticament. De la mateixa manera que el feminisme reivindica els drets de les dones o l'ecologia treballa per mantenir el futur dels ecosistemes, les llengües necessiten el suport social ampli per poder tenir aquest futur assegurat. En segon lloc, és molt important tenir ambició en aquest context de globalització, perquè les llengües mitjanes com el català estan sotmeses a un estrès constant. Hi ha una continuïtat molt gran de novetats. Les noves tecnologies estan adreçades sobretot a les grans llengües i a les llengües que no tenen un gran mercat al darrere els resulta complicat mantenir-se a primera línia. Però històricament, en el cas del català, hi ha hagut un impuls molt important per part de Softcatalà, per part de l'administració, i aquesta ambició hi ha de continuar sent. I, de fet, hi ha elements que ens fan veure que encara aquesta ambició continua vigent. Per tant, jo soc optimista i crec que estem obligats a intentar estendre aquest punt de vista al màxim de persones possible. Ai, molt bé, gràcies Teresa per la teva gran opinió també, i tu doncs veus més aviat el got mig ple. Clar, nosaltres què passa? Que no sabem, però clar, què ens interessa a nosaltres? És omplir aquest got, és omplir el got, omplir el got fins que vessi, i és que hem de ser molt optimistes nosaltres, i fins que vessi aquest got hem de fer... Però què fas, David? Què? Omplir el got fins que vessi? Mira, ja vessa. Ja ho tenim, això. Però era una imatge del català, no te'n recordes? La nostra missió és fer que el got, metafòricament, s'ompli fins que... Això és una metàfora del català? Sí. Doncs escolta, saps què podem fer? Un vídeo de Llengua Ferits, parlant d'això i fent servir aquesta metàfora, s'entendrà molt bé. Però... que ja l'estem... Sí, Llengua Ferits. Som-hi. Ara netejaràs això, Sí.